Jaume Casals, primera. Podeu parar el focus? Crampac m'ha donat visibilitat, humilitat, que ja en tenia, eh? Molt. Vaig acabar la temporada, tothom em deia Pau, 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 pel carrer em paraven, més Pau... Pensa que després de Crampac jo no vaig parar a fer teatre. Una putada. No sé, on acaba l'Àlex, on comença el Pau... No, va deixar el Miquel i... Ah, jo tinc un tutual sempre abans de sortir a fer funció. El Jaume i l'Àlex com a la dutxa. Vols... Jo, per exemple, faig... Pa, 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 pa! Vocalitzo molt, no? Ans! Xavi. Tu i tu. José Luis. I Berta. Escolta un moment, pots aguantar la pistola? Que és que m'està pesant molt. Home, jo convido al... No. Que vinguin a veure el Pau en plena acció i... Hòstia, tio. Intentarem que la gent que vingui en aquesta temporada vingui a veure un Crampac diferent. I que jo, quan vivia en aquesta casa, sentia molts riures. Amb uns actors... i jo. No m'he tret aquest barnús des de fa un any.